Les famílies que no poden fer front a la hipoteca tenen ara més opcions per a no perdre la casa. Cada dia més caixes i bancs estan adherint al Codi de Bones Pràctiques del Govern per a protegir els hipotecats amb menys recursos. Només com a últim recurs s'aplica la dació de la vivenda com a pagament. Ho va passar mal, clar que ho va passar mal, per supost. Jo tinc que dur avant una família igual que tots i els gastos igual que tots. I quan veus que no pots, te veus en l'aigua al coll. La de Jaume és la veu de milers de famílies ofegades pels préstecs víctimes de la crisi. L'empresa deixa de pagar. Ell, incapaç d'afrontar els 700 euros de la hipoteca i el cotxe i amb una dona i 2 fills, ha renegociat el préstec amb la seva caixa. El que hem aconseguit és rebaixar les quotes a menys de la meitat de lo que avui estàs pagant. Caixa Ontinyent, com han fet la majoria d'entitats bancàries, s'acaba d'adherir al Codi de Bones Pràctiques del Govern per a protegir els hipotecats més vulnerables. Mesures que preveuen el refinançament, el quitament de part del deute i, com a última solució, la dació de la vivenda en pagament. No anem a basar-nos sols en les mesures del nou codi, sinó que buscarem qualsevol solució a qualsevol client en problemes, com fins avui hem estat fent. Jaume, amb la quota reduïda a la meitat, ja respira més tranquil. Quan veus que tornes a trobar la normalitat de la teua vida quotidiana, te sents normal, conforme estava abans. L'any passat, els desnonaments a Espanya augmentaren un 22% i superaren els 58.000 casos.